Les visites té a veure amb la ja penosa bretxa digital que expulsa generacions de persones majors o sense mitjans o formació online. Recuperació de la metgessa i la infermera de referència. No a les agendes úniques. Consultes d'urgències. Unitat d'atenció domiciliària. Unitat de crònics i altres formes que trenquen la longitudinalitat. Millora dels equipaments tecnològics per a comunicació telefònica i telemàtica per resoldre consultes administratives o de seguiment a criteri de pacient i professional. Redimensionament dels equips d'atenció primària en funció de la població a atendre, incloses les persones que viuen en residències. Condicions dignes per a totes les treballadores i treballadors del sector, que permeti acabar les diferents formes de precarietat laboral existents i incrementar els recursos humans necessaris per a garantir una atenció de qualitat. Sanitat pública! Sanitat pública! Sanitat pública!